Quins requisits? Que no tinc els papers en regla. Sí, sí, sí. Aleshores, l'anunci posa ben clar que no és necessari l'experiència i que tothom és apte. Tothom. Miri, el problema és que nosaltres necessitem certes qualitats. Ja, que sigui blanc. No. No, però sí. Vostè no em vol donar la feina perquè jo sóc negre. Sisplau, tranquil·litzi's. Vostè és un racista. No, per favor, racista. No, per aquí no hi passo. Mm? Mira. Disculpi un segon. Dóna-li la feina. Però si és negre. El nom de l'empresa és el cobrador del frac català. És perfecte que sigui negre. Que t'has tornat boig? Però que no ho veus? No. Espanta més. Que et persegueixi algú, fot molt, però que et segueixi un negre. Et mata. I tinc una idea collonora pel vestuari. Què? Estàs còmode? Una mica gran. Això que va aquí. Que va aquí. Ja ho ajustaré, mama. No pateixis. Fixa't. Què et sembla? T'ha fet tot un dandy, no? Som a ell. Li cal, eh? Ligui, ap català, anga? No, no, cucu, dolça. Som a ell, que som a ell. Som a ell, ligui, na, català, anga. Papa, niña. El gener, el gener. El ser fa un gener ni rong. Van ma cucu i li fola de jan. A ni buré jo, el tasso de l'endegul. El va fer la concola ja. Qué bien se respira aquí. Y detrás de esos pinos las tierras secas, abandonadas. Aquí mucho que hacer, mucho. Esperas que empiece a elogiar tus virtudes, lo llevas crudo. Tú te crees muy lista, ¿no? Puede. Pues estás muy equivocada. No necesito que vengas a decirme cuáles son mis virtudes. No, estoy segura de que ya sabes cuáles son. ¡Estoy en la luna!